Petit anunci abans de començar el vídeo. Sé que els volums estan una miqueta fotuts i que tot el que és el camp de batalla i els efectes de fons s'escolten molt més que les veus. Ho tindré en compte per la següent, no us preocupeu. I sens dubte val la pena escoltar les converses que tenim entre nosaltres, ja que són d'un caràcter molt intel·lectual. Uah, però el Sergi va com el cul, ara. A mi m'agrada el teu cul, Pol. Ai! Hòstia, puc anar amb una cosa que no sé cultista? carlista. No, carlista, no. I ja està, bàsicament això. Hi haurà més vídeos per venir dels Almogàvers, tant com de jocs que jugo pel meu compte. Si voleu estar al dia, ja sabeu. Mister Adri, entra per favor. Pau, em puc posar allà dalt? Sí, Així veig l'última arena. no. No, aquí. Shit. Vull que ell farà també. Entro a la primera arena sobre ronda amb els blaus. Hòstia, Marcel, vaya hòstia cardat, tio, ho sento. Aneu-vos ja posicionant a l'arena que us toca. Ben jugat. A veure, anem a fer carrera de quadrigues. Alguns ja l'haureu jugat. Bastant no l'haureu jugat encara, però bueno, anem a jugar. Feia temps que no jugàvem. El Mario Kart Almogàver. Que no t'escolti Nintendo, La cosa és un joc de carreres, ¿vale? Però és com les carreres de vaines de Star Wars, ¿vale? Guanya el que arriba viu. Llavors necessito 4 voluntaris d'arquers que diguin 1 pel xat. 3, 2, 1, sortim. Aranyes, podeu sortir ja de la vostra partida. Cabrón, el que venia amb Ristre. No! Pot trencar. Mermau aquella al mig. Vinga, piro. Sí, tornem a fer-ho. Heu de matar la competència, eh? Encén-se, ves tu davant i jo darrere. What do you mean by that? Saps? O sigui, A veure qui passa. Toma. No! Aparri! Passa tu davant, Adri. estan tots aprovats. Que cabrón. Bragas, que venen, bragas. Us han dit que heu de tirar endavant, no ràpid. Podeu anar a 1 per hora. I no arriba mai. Boníssima. Ja està, ja podeu entrar. Anyway, I started blasting. Ara sí, ja està, Fuà, pura. Ui, i no atacau-me a mi, atacau-lo a mi. Ai, ha atropellat el Peritol. Sort, ara. Toma. No ataqueu els que encara no han arribat a la línia. Vale, recordeu, ara entrem, aneu grocs, poseu-vos arquer o ballester, el que vulgueu, assegureu-vos que podeu disparar. Vaig a pixar ràpid. Sí, millor. El papeleo ja està fet per la promoció, ja té el certificat. Així que, si us plau, un pas endavant. Mr. Adri, si us plau, un pas endavant. Apuntem. Foc. Simplement he anunciar el nou sometent que ha vingut avui i ha guanyat una carrera de les carreres d'hipòdrom, ¿vale? El Màrius. Benvingut. Màrius. Vine aquí. Vine aquí. Volem disparar. Sigues benvingut. Ja ets un sometent de tort i dret, ¿vale? Apuntem. Que se m'ha relliscat el dit del ratolí i he disparat jo primer, això és culpa meva. El que faci té cada dia la punyalaré. Seràs el primer, Freli, per dir-ho. Sí. Màgic. Bueno, per aconseguir la glòria s'ha de matar algun dels nostres, també, Espera't un moment. Però això... Aquest no és el mapa de Warhammer, aquell xungo? Vale. No són tots a Warhammer?
No, en plan... Bueno, sí, clar. Sortim. Vista dreta, fotem algun tret a la dreta. Us veieu? No feu TK. Vale. Ja està, un tret per cadascú. Pugeu a dalt i disparem. Perdeu posicions, separeu-vos bé. Dispareu, que si no morim, Plan dret ens venen. Vale, tireu-vos enrere, tireu enrere. Dispareu. Sí m'agrada. Tireu i dispareu. Yo solía ser un aventurero como tú, pero un día me hirieron en la rodilla con una flecha. Vinga, lluiteu si us pillen, I ja és... Sabes a quin puedo. Una hora els que us pillen, Vinga, herètica, ràpid. Aprofiteu ara que estan d'esquenes. I el que pugui Moragas a la dreta. Penseu que la cavalleria us pot ajudar. Si sigueu collons. Tireu-lo, la cavalleria us foti. Hòstia, ens han netejat, Vale, preparem per sortir, sortim. Sortim. Vale, foteu-los i trets. Castigueu-los. Atent, retirada cap a la dreta. Ens venen per l'esquerra. Correu dreta. Intenta cavalls davant, passen. Vale, aquí, ens hem de desplegar i intentar fer alguna cosa. Estem totalment... No! Per aconseguir la glòria s'ha de matar algun dels nostres, també, No sé si us podria que pugui, però... Atents esquerra, vista esquerra, nois, cuidado. Intenteu agafar distància. Collons. Sortiu del combat, si podeu. Compte, cavalls a dret, resultat. No, perdó. No! Vale, preparem per sortir. Sortim. Atents. Aquí pot ser o la hòstia, la posició, o la mort, Pujarem a les roques aquestes, vale? És molt arriscat. Dispareu. Compte la infanteria aquí a l'esquerra, Ens faran pujar infanteria per Moveu-vos l'esquerra. dreta, llavors. Moveu-vos dreta, si us... Està bé. Dispareu. Anem disparant. Nois. Cavall. No, perdó. Teniu arquers a la dreta, nois. Dispareu-los. Cuidado que ens pugen. Aguanteu al màxim. Tireu enrere. Hòstia, aquell. Ja, curat del pou, Intenteu sobreviure. Vinga, preparem per sortir. Sortim. Trenquem esquerra, naltros, Estem movent cap a l'esquerra. Aquí, perfecte. Vinga, aquí, desplegueu-vos i dispareu. Vinga, tenim els grocs aquests. I aneu movent a esquerra. Espereu un tret i tireu a esquerra. Amb mi. Ens estem movent cap a l'esquerra, estem anant fent el sandvich. I perquè se l'ha tirat com a la cara. Feu cobertures, feu servir cobertures. Espereu l'infanteria. Bro. Alright. Chat, we're done for the night completely. Cobriu-vos més esquerra-dreta, no? Esteu massa junts. La dreta, cuidado, Aneu tirant enrere, si s'apropen. Aneu tirant enrere. Espereu i tireu enrere. Cuidado de l'esquerra, demoníac. Aquí morim. Tenim el Harlan amb Aldous. Cuidado dreta. Le desmuntes el Harlan. Haurem de lluitar, Preparem per sortir. Sortim. Pugem a dalt. Aquí no sé si hi havia una línia, Pau també té de dir. Sí, espera. Vale. Hi ha una línia aquí dalt. Esquerra, nois, dispareu. Cuidado, no us creueu, Aneu movent, a la que dispareu. Xarnai, 4 travieso aquí. No falleu tant. Parant el push, Pau, parant el push. Vale, enrere. Correu. Hòstia, les roques, no. Aguanteu que vinc. Tinc un tio aquí. Atents aquí. Situació de combat. Dispareu si podeu. Cavalleria per l'esquerra, Té cavalleria.
Vale, baixem al barranc, baixem, creuem, enrere. Retirada. Saltat, ja estem Amb corrents. els aliats. Aquí. Ah, no, per la dreta, cap a la dreta. Seguim a mi, si no salvo. Sí, segueix. Tinc un cavall. Para aquí, desfase, para aquí, dispara. No, don't do it! I'm a virgin! Dispara amb mi. Com de cavalls, venen cavalls, desfase, per on hem vingut. Vale, veniu cap aquí a l'esquerra. Pugem a esquerra, dalt. Cap aquí. Vinga, aquí, posicioneu-vos i dispareu. Els cavalls. Espera, esquerra. Sí. Entre cavalls. Bueno, jo us he parat a 4. 10. Vinga. Una sortida d'aquí, Pau. Serveis també venen. Baixeu. Corre, friendly. Objectiu sobreviure, let's go. A veure si podeu ajudar Fem amb un el push per Pau. l'esquerra, No, Sí, nosaltres dispareu al cos, fem push. Esquerra. Mira. Bona. Hi ha una línia sencera a la dreta. Cuidado, que ens carreguen dreta. Una línia sencera. Tío, Legolas no moria, a les pel·lícules. Intentarem a veure si podem fer com uns trets més de lluny. També ajuda que ells siguin una quincena més. Els números no importen, és com el tamany. Això és el de menys. Està un TK i una Aquí, davant meu hi ha un parell, hi ha un grupet aquí. Arques, al davant? Al fons? Heretic Vina, estem molt preparats. Estem tirant enrere, nois. Vale, tens a la dreta, nois, a la dreta, us fan push. Desfase. Arma, patada i te'l fas. Vinga, va, que només tanquen 60. Mira, a la dreta, a l'esquerra del tot hi ha la IPL. Esquerra, nois, esquerra. El foradet aquell de l'esquerra del tot. Aquestes són les rates que sempre ven a penjar-te, tu. Cavall. Nois, esquerra, cuidado. Esteu a l'esquerra. Persegueixen, Joder, macho. Que venen un altre cop, tio. És ràpid. Què passat que són, tio? Si t'obriu, no fareu TK, no? Podeu moure. Hòstia, tio. Mikey Jackson! La BSS està darrere d'aquest de color blanc. La BSC, a dreta. Sortiran per aquí, compte cavall. Ai, cavall. Cuidado que... Venen a por rodes, tio. Vinga, dispareu a la línia de la dreta, nois, a la dreta. Darrere. Enrere, retirada, Oh, shit. i correu amunt. Muntanya amunt. Corre, me cago en Déu. Amunt. Correu com Joder, dispareu. Ouch. Amunt. Vinga, dispareu aquí. Teniu objectius, les taronges. Obrim-vos bé. Hòstia puta. Tota la nuca, cabron. Tio, et venia un cavall per l'esquena. Bueno, ha estat bé. Mort per la causa, I'm happy. El que faci, cada dia l'apunyalaré.